El Nil i el Roc van extremadament abrigats, amb un croma d'unes muntanyes nevades de fons. Fingeixen tenir molt de fred. Benvinguts a la seqüència. Sorolls de vent gèlid. El Nil busca cobertura amb el mòbil i el Roc mira al seu voltant, despistat. Nil, em recordes què fem aquí dalt exactament? A l'estudi no hi havia prou cobertura per reproduir les cançons del programa. Ens hem hagut d'acostar una mica més al satèl·lit. Punts suspensius. Ara tinc una ratlla de cobertura. Sí. De sobte, al fons canvia una agradable platja del Pacífic. Sona música hawaiana. El Nil i el Roc es sorprèn. Passen un parell de segons. Això no té cap sentit, les nostres intros ja no... Cada vegada més curtes, això no... A veure, potser tens raó, però és que avui en realitat parlem d'una cosa molt important. Això és el que l'he Vale. Vols dir, jo aquí començo a estar bé, no cal que anem... Ets conscient que el ukelele està fet de crom? Sí, no passa res. Vale, bueno. És perfectament funcional. Lo important és que avui parlarem dels escenaris al cinema. Dels escenaris, però aquest ja està bé. Ens podem quedar aquí una estona. Comencem! Bon dia, estimats oients. Benvinguts a Pla Seqüència. Bé, ara començarem ja amb la cartellera i la farem així ràpid perquè no hi ha tantes pel·lícules. I no saludarem abans al nostre estimat públic i tot això. Però si hem fet una intro d'1 minut i mig a les muntanyes. Què us ha semblat? Saps des d'on ho han de dir? Des dels comentaris. Oh! Després, més coses, és que fa molt que no els veiem. No tant. No t'agrada parlar amb el públic? Sí, és una mica unidireccional pel meu gust. Per què vols parlar amb el públic? Què vols que et digui? No sé, perquè és com raro. Comences del programa, no sé què. Bon dia, estimats oients, això és Pla Seqüència, anem a passar la cartellera. Què? Però la gent vols dir que vol parlar? Poseu als comentaris si us agrada més la cartellera o la intro. Molt bé, doncs endavant amb... La cartellera. S'ha estrenat Thunderbolts, de Marvel. Thunderbolts és una pel·lícula que diuen que curiosament està bé. Bueno, mentre el Roc se ordena el guió, jo us explicaré que Thunderbolts agafen els superherois de sèrie B, o sigui, els superherois que no mouen tantes masses, per dir-ho, els suplents, vamos, sí, que són de còmics antics i tot, i fan una espècie de Vengadores, però com més sèrio, i ha rebut força bones valoracions. Sí, diuen que està bé. És una pel·lícula de Marvel que tampoc sé si... Sí. Però hi ha pel·lícules de Marvel que sí que poden estar Diuen que no se reinventen molt, Després també tenim un nou documental sobre el papa Francesc. Clar, ja tardaven, Sí, que sembla que alaba la figura del papa per la seva sinceritat i tal. Però està al cine? Està al cine, sí. Al cine de Tarragona que no ens pague per dir el seu nom? Sí, tampoc no sé si hauríem de dir Tarragona. Al cine de La Comarca. Sí. Estàs pensant en Hobbiton, tu també? He pensat en Hobbiton, jo també. També s'ha estrenat la pel·li de Until Dawn, sí, que és un videojoc homònim, que, bueno, jo no he entès de què va perquè és una parra. Sí, no, perquè no hem jugat nosaltres al videojoc. Clar. I és una cosa estranya, d'un bucle temporal i... Bueno, diuen que està bé, que és una pel·li de sustos, de jumpscares. Com aquest. No hauràs posat aquí un jumpscare. De fet, l'he posat abans de dir com aquest perquè espanti més. Ostres, que maldat que dolent. Bueno, la pel·li no... Diuen que està bé. Tampoc és molt fidel al videojoc. No, però és similar. Jo he vist crítiques de Google Reviews bueno, que diuen que no és ben bé la història, però que transmet com les mateixes vibres. Sí, això mateix. Saps que estaria superguapo? Sí. Que en algun moment altre del programa posessis un jumpscare i la gent no sap a quin moment apareixerà el jumpscare, però llavors la gent estarà esperant i també estarà esperant una paraula clau que apareixerà en algun lloc. Què? Què estic pensant ara? No, pam. No podem planejar els programes. No. Apareixerà, llavors potser serà una paraula random i si ens la posen als comentaris
farem un sorteig de algo. Després s'ha estrenat Moon, el meu amic panda. En aquesta pel·lícula, un nen amb mals resultats escolars s'escapa a les muntanyes i coneix un panda que es diu Moon. I es fan molt amics. Bueno, aquesta és la mateixa directora que Lia i el León Blanco. Que tracta sobre una nena amb mals resultats. No, una nena que es porta malament amb els seus pares. Ah, va. Però que això també té... Després diu que això afecta la vida dels familiars i tal. Sí, bueno, o sigui, aquesta directora fa el mateix tota l'estona. Sí. I després en tenim una altra de bèl·lica. Sí, que es diu Call of Duty. No, no es diu Call of Duty, es diu... Has pillat l'acudit? Perquè se diu Warfare, com el Call of Duty Warfare, aquí el pòster. La pel·lícula es basa en la guerra d'Iraq i està escrita i codirigida per un exsoldat que hi va combatre. Sí, és una pel·lícula molt visceral que està gravada en temps real. En pla seqüència, però en temps real també. No, pla seqüència o sí, temps real? No, pla seqüència, però a veure, si és en temps real, si és en temps real, és que tota l'estona el temps passa a la mateixa velocitat que la realitat, llavors quin sentit té fer temps, si la pel·lícula dura una hora i mitja vol dir que hi ha una hora i mitja de temps. A dintre de la pel·lícula? Sí. Però llavors ho pots fer gravant. Bueno, però poden fer diferents planos. Ja, però vull dir que en 1917, per exemple, el... És pla seqüència però no és temps real, per exemple. Clar, per això. Pues no és el mateix. No és com un upgrade del pla seqüència. No, real. És una versió similar, però pla seqüència i temps real és el que està més de moda. Bé, doncs diuen que això del temps real és terrible, és lamentable en aquesta pel·lícula, perquè el que passa és que alenteix com molt la pel·lícula, perquè és potser és... Clar, potser no és avorrit tot el que passa, no és interessant tot el que passa en aquella estona. No, són 30 minuts dels soldats esperant allí amb por. No vull morir. Ja ho sabem que no vols morir. Bueno, ja hem fet la cartellera ràpida amb la nova idea, estigueu atents a on apareix la paraula clau. Sí. I anem a passar a la tertúlia, espero que Nil tinguis preparada la música. Entre el Leo, diu. Avui sóc aquí per parlar de l'escenografia al cine. Entre el Leo ja no hi és. Llàstima, Leo, l'hem despatxat, no ha pogut venir. És una autèntica desgràcia, però què et sembla si parlem de la història i dels tipus d'escenaris? M'agrada la idea. Parlant d'història, què hi ha a l'Instagram de Pla Seqüència, supercurrat? Hi ha el primer episodi de Història del cinema. En un minut. Sí, on aprendreu amb el Nil i el Roc tota la història del cinema, així condensadament. Sembla que com a visites no funcionen molt bé, així que potser no fem capítol 2, però potser sí. Llavors, tenim els primers escenaris del cine que van néixer rodant en llocs locals, no? Sí, clar. Els Lumière gravaven escenes quotidianes sense decorats, o sigui, bueno, sí, decorats, però una casa, per exemple. Sí, això potser podríem fer algun capítol dels orígens del cine llarg, sí. Però bueno, és el famós tren a l'estació. Tren a l'estació. Ja està. Ja està. No tren nadalenc a l'estació. No, ni tren amb CGI a l'estació. No. Després, com que el cinema estava molt influenciat pel teatre, els escenaris eren similars als teatrals i amb els fons pintats i aquestes coses que feia el teatre. Clar. Que ja no es fa tant. Perquè abans la càmera estava completament quieta. Clar. I a més, s'havia de fer en un plató perquè la il·luminació, si no, és terrible i amb la tecnologia d'abans era impossible. Clar, tu mires les pel·lícules del Charlotte, del Charles Chaplin, i és una càmera quieta, les més antigues, que a vegades es mou una mica cap allà, allà. No, després van evolucionant i amb el cine mut ja van arribar a sortir fora, però això és més endavant, perquè aquí tenim el Georges Méliès, que crec que en van parlar a Història del cine. Sí, i en parlarem quan fem el capítol llarg, però, bueno, bàsicament va ser els pioners en utilitzar escenografies fantàstiques. Sí, fantàstiques no de que siguin molt xules. També. Però si no eren escenografies creant mons imaginaris, amb efectes d'edició, que l'edició era una mica... Era tallar la cinta. Sí, el concepte de tallar és tallar la cinta. És tallar i enganxar. Però bueno, modificaven l'escenari per fer-ho més interessant i feia volar la imaginació, com el viatge a la Lluna. Sí, perquè el viatge a la Lluna és això, de la Lluna amb el coet. Sí, molt famós. Sí, però també vaig veure en una exposició que hi havia una cadira que era molt gran i era perquè el personatge que s'hi pugés semblés esquifit. En sèrio? Sí. Clar, això, o sigui, se les apanyaven com podien, no tenien efectes especials, doncs utilitzaven
bueno, les maneres més rudimentàries, com pot ser la perspectiva i tot. Passem a la següent fase dels escenaris, que és quan es van començar a fer servir escenaris naturals, ja, escenaris de l'exterior. Ah, interessant. Clar, els pros d'aquests escenaris a l'època pues, és que hi havia més realisme i pues, més atmosfera, Sí. i els contres, pues, els imprevistos atmosfèrics, meteorològics, Que si se posa a ploure... Clar, en aquella època el Tomàs Molina no estava tan acertat com ara. No, i les càmeres potser curtcircuit instantània. Ja exploten. I també els permisos. Que no... Bueno, que això és un problema abans i ara, Sí. però abans... Abans no devia estar tan regulat tampoc, això és, deu ser més un problema d'ara, però sí que és veritat que depèn d'on. Si vas a gravar en un espai natural i et veuen allí amb tot el que comporta gravar un munt de gent molt estrany. Jo crec que el rei ja no utilitza escenaris naturals, és el Senyor dels Anells. Sí, a Nova Zelanda, que com que no hi ha ningú tampoc tenien molts problemes. Ja. I després, als anys 20, es van crear una cosa que es diuen backlots, que són ciutats senceres que es posaven dintre d'estudis tancats. Ah, sí, això s'utilitzava molt. Així no s'ha d'anar a gravar a la ciutat amb tots aquests problemes. I al final tots els carrers de les pel·lis eren igual. Clar, perquè tot era la mateixa ciutat. Sí. Sorpresa, hem fet un tall. Pla seqüència no és en pla seqüència. No pot ser, increïble. Això també ho tallarem perquè és un secret que mai sabreu. Clar, no ho Se veureu. t'oblidarà de tallar-ho, no? Sí. L'altra vegada també va passar alguna que vam No, dir. l'altra vegada jo dic, així estaven els actors de Stranger Things abans i així estan ara. Sí. I no passa res. Ah, no. Fas un zoom cap aquí i sembla com un tonto fent així. Perquè a l'últim programa no hi va haver temps d'edició. No sé per què estem dient. Ah, sí, ara sí, actors de Stranger Things abans i de Stranger Things ara. I et diré una cosa. Digue'm. En un altre programa jo vaig invocar no sé què i vas posar en vietres. No. Perquè era molt complicat, no sé què vas demanar. Com que no? Després tenim els escenaris construïts en plató, que són aquests backlots o escenaris més petits. Per exemple, Blade Runner, al carrer de... van fer una imitació d'un carrer que sembla Los Angeles futurista, però està tancat també. Ja. Perquè així pots jugar molt més amb les il·luminacions estranyes, per les que es caracteritza Blade Runner, per exemple. O a Harry Potter hi ha un plató que és visitable i que hi ha tot Hogwarts construït a dins. Sí, jo hi he estat i és superguai. Doncs bé, amb l'auge de Hollywood, no, que va ser com als anys 30 i 40 potser, que el cinema sonor va ser un gran boom, es van establir grans estudis de producció increïble i els decorats es van tornar més realistes, ja no pintades a les parets, no. Fins a ara, que a La La Land, per exemple, el planetari, on ballen, famosíssima escena, Sí. és un planetari real, però, com no deixaven gravar dins, van fer una rèplica exacta. Però per què? Pues perquè volien que fos el planetari de Los Angeles famós. Però podies... perquè és un lloc famós. Llavors ara la gent va al planetari i, ostres, el de La La Land. Allí no han gravat La La Land, accepta, ja està. Llavors, és això de que... Espera. Què? 15 minuts! Queden 15 minuts, increïble... Quina il·lusió! Progrés tecnològic. Al igual que Pla Seqüència, el cine va anar evolucionant amb millors tecnologies i llavors ja no va fer falta gravar tant en interiors. Clar. Però van aparèixer un nou tipus de tecnologia. Abans d'això, als anys 60 es van construir grans ciutats però a l'exterior, de manera que ja hi havia cel i ja hi havia un espai més natural barrejat amb una ciutat construïda que eren ciutats romanes i western, construïdes a Roma i Almeria, perquè així feien tot aquest tipus de pel·lícules. Sí, a Almeria van gravar una quantitat de western increïbles, eh? Sí. I a Roma al costat tenien també una ciutat enorme romana, crec que era. I l'utilitzaven per allò? Sí. Després també estan els escenaris mixtos, que és combinar naturals, construïts i digitals. Sí, perquè van començar a aparèixer algunes tècniques d'edició digital com el croma, que hem fet servir a l'inici del programa. Sí. Titanic, per exemple, és una pel·lícula que combina molts... Tot. Ho combina tot, fins i tot fa servir maquetes. Maquetes, en realitat era un vaixell enorme. A l'oceà? Què? A l'oceà? No, o sigui, crec que van portar un vaixell a l'oceà, vaixell de veritat, per gravar alguns plans aeris així, i després dintre d'un tanc gegant... Però bueno, hi ha alguns planos per sota
de l'exterior del castell que es nota que és digital. Doncs això, dintre d'un tanc van posar una rèplica més petita del Titanic perquè els actors hi estiguessin per sobre i tal. És interessant. Bueno, però clar, després estan els odiats i estimats escenaris digitals. Sí, que per exemple a Star Wars es van començar a fer servir a les preqüeles. Que per cert, saps quin dia és demà? Avui és el dia del meu aniversari, així que això com a mínim una felicitació. No, quin dia és demà? Mira, la persona que ha de portar els pòstits m'està felicitant. Doncs, així... d'acord, posem la cançó d'aniversari. No cal. No cal? No. Ja l'havia començat a posar. Bueno, ara la talles, ves. Bueno, no. Mira, només el temazo de Taxi Driver que sona de fondo ja és un regal. Molt bé, doncs demà és el dia de Star Wars i havíem de fer un especial de Star Wars. Sí, però què passa? Lo de sempre. Que no l'hem fet i ja està. Però el farem. Sí. Farem especial aniversari del... Del Nil no. Com? Però m'has portat un regal. Què? Què és això? No! Oh! Jo et regalo aquesta tapa de càmera perquè no se't ratlli més. Nil, el regal és la nostra companyia. Oh. Vale. Ara sí. Veus? M'heu regalat un clip per a Instagram. Terrible. Molt bé. Doncs això dels escenaris digitals queda una mica estrany si es fa malament. I sobretot a les preqüeles aquestes quedava molt estrany, com si fos el fons de Windows, els plats aquells. Ja. No, bueno, però es veu que després a The Mandalorian ho van, o sigui, com fer un upgrade d'aquesta tecnologia. Sí, en lloc de posar un croma, literalment em posen una pantalla amb curvatura, amb 8K... Pantalla gaming. Pantalla gaming amb curvatura de 8K, de no sé quants metres d'amplada de superfície, i posen els actors al davant i graven allí, i ja està. Home, és interessant perquè és més realista, suposo. Sí, bueno, els actors es deuen sentir més en el lloc on estan, encara que sigui... Clar, això ajuda. Però el bo d'això és que tens flexibilitat total, però clar, si està mal fet trenca la màgia completament. Sí, clar. Sobretot, jo crec que en el Chrome és més fàcil trencar la màgia que no això, perquè la pantalla aquesta ja costa una milionada i està bé. Es diu Stagecraft, això. Jo crec que es diu Stagecraft. Stagecraft, doncs es diu Stagecraft. Anem a comparar, potser, no? És un bon moment. Quin? Els platons reals contra els escenaris. Sí, perquè tu què creus que és millor, Nil, a nivell personal? Jo crec que primer hauríem de fer un anàlisi i senyar-nos al guió. Punt per punt. A veure, el plató, doncs tens control total de l'escena, sí? De les càmeres, les pots posar... Bueno, depèn de com sigui el plató, perquè hi ha platós que són només per un costat. La majoria són quadrats. Sí, però vols dir com a les sitcoms, que vas travessant parets d'edifici? És que no ho sé, perquè jo veig Friends, per exemple, i veig que fan planos des d'aquí, no? O sigui, anem a... Com us faig entendre? Què vols fer ara? Tu tens un quadrat així, vale? Sí. Llavors graven des d'aquí, se veu superrealista, aquí està el públic. Però quan el plano és des d'aquí, ho giren tot. Com hem de girar tot el plató? Doncs no ho sé, són coses que no sé i espero que tu sí que ho sàpiguis, m'expliquis. No, però si graves des d'aquí és el mateix que si graves des de... No, perquè no és un quadrat, perquè el públic ho veu, està obert. Però el públic ho veu des del lloc on està la càmera. Per això, darrere de la càmera, què passa? Vols dir si enfoquen un personatge per aquí? Clar. No ho fan. Sí que ho fan. Potser posen una paret falsa. Jo crec... Bueno, és igual, ja ens informarem del següent programa. Els escenaris reals tenen l'avantatge que tenen una gran autenticitat, però amb el problema aquest de la meteorologia i sobretot de la gent, jo crec. Perquè que vagis a una plaça d'un poble, que hi hagi un munt de gent allí, mira què fan, mira què fan. No sé si va ser a Montblanc, que van gravar una peli, i un munt de gent allí posant el nas i tot, saps? Sí. No, i aquestes sèries que fan com Joc de Trons que van gravar a Girona, sí. Que estan trastornats des de llavors. Vas a Girona i només trobes merchandising de Joc de Trons. De Joc de Trons, sí. Doncs allí aquella gent devia anar als capítols. Sisplau! Sí. Tio, vull sortir. Llavors, tu què prefereixes després del petit anàlisi? Després del petit anàlisi, jo crec que podem passar a la recomanació. Què prefereixes, plató o escenari? O escenari real, tio. Jo crec que s'ha de fer una bona combinació entre les dos. Que potser dintre d'una
de dintre d'una mateixa pel·lícula no, però depèn de com sigui la pel·lícula. Facto. Clar, no té sentit gravar una pel·lícula que tracta sobre una èpica aventura d'un excursionista als Alps en un plató, Ja. l'excursionista fent així. En canvi, bueno, hi ha típica sèrie de TV3 que només passa dintre de cases i que no es veuen mai als carrers. Com si fos ahir. Sí, com si fos ahir. O el Paradís de les Senyores, que és, No arribo tant. és una italiana Sí. que no es veu mai als carrers. Potser es podria veure alguna transició de tant en tant, però és veritat que l'important en aquella sèrie només passa dintre les cases, que és bàsicament drama. Espera. Però... Però... Ens porta una piqueta. Hauria d'anar a Inspira't Fisioteràpia Respiratòria. Té raó. Ens ha vingut a contagiar 40 ITS, però no passa res. No, de fet jo estic content, perquè si podré anar a Inspira't jo també. ITS no són lo de la tos, no? No, ITS no sé què és, però... No, que sí, ara me'n recordo de lo que... Què és un ITS? Enfermetats de transmissió sexual. Això no t'ho curen a Inspira't, però t'has de fer el test No. per ser un bon ciutadà. Si tens ITS no vagis a Inspira't Fisioteràpia, no. És si tens algun tipus de malaltia respiratòria, un encostipat, Una tos, una grip, anava a dir gonorrea. i ja està, vols afegir alguna cosa sobre els Home, serveis? pues que jo crec que Inspira't Fisioteràpia va molt bé per situacions de fisioteràpia respiratòria, perquè no només te curen la enfermetat, t'ensenyen a respirar bé, no tenir apnès del son. Que si ets un excursionista que has d'anar als Alps, tenia bé anar a l'Inspira't abans. Està bé. Nil, tu què en penses, que avui has estat parlant poc? Jo penso que fer fisioteràpia és una oportunitat també per deixar de roncar mentre dorms. És veritat? Això és molt cert. Perquè a vegades s'adorm durant el programa. I el sentim aquí al micro i després ho hem de tallar. No, sí, al final posarem el Quim de tècnic. Tens els dies comptats. Sí. A sobre en retes, Ja, lo No, d'aquest tècnic. no. Estic molt agraït d'estar en aquell Estem a lloc de fer un treball. així i No desapareixes, facis, no, amb el no poder facis. de l'edició No, desapareixes. No. Ha desaparegut. Què passa? Però ja, vols seguir el programa sense un tècnic? Sí, seguirem el programa així. Quim, vés allí. Vale, ara farem poder de l'edició i com si no hagués passat res. I aquí està el Quim I el Nil, també i està el aquí. Nil. O sigui, pels que estigueu escoltant el podcast, que deu ser molt raro, ha aparegut el... Bueno, hem fet màgia. Un truc de Així màgia. que anem a parlar molt ràpid d'un pel·lículon. Sí, anem a recomanar la pel·lícula Matrix. Matrix, de Chopin. És la banda sonora de Matrix. Tu creus que és... Home, Ah, sí, ara. el programador informàtic Thomas Anderson, més conegut al món dels hackers com Neo, està a punt de mira de la temible agent Smith. Dos pirates informàtics, la Trinity i el Morfeu, es posen en contacte amb el Neo per ajudar-lo a escapar. Matrix el té atrapat. És una pel·lícula molt interessant perquè no és només a nivell d'acció, que és frenètica i tal, sinó que també té un contingut filosòfic que està bé. Molt bé. I està molt guai per totes les reflexions que dona, que com el show de Truman va generar el síndrome de Truman, Matrix a vegades te fa pensar que vius en una simulació. Sí, clar, perquè a més Matrix és més difícil de detectar que viure en Ja. un show de Truman. Bueno, quan passen coses tan absurdes com que confons tots amb enfermetats de transmissió sexual, amb allò et dius, potser sí que estem. Potser sí que és Matrix, això. O els déjà vus. Els déjà vus formen una part important del lore, diguem-ne, de Matrix, perquè són actualitzacions del programa. La pel·lícula està molt bé per veure un bon dissabte, Sí. que és... Bueno, aquí tenim molta informació, de fet, Sí. però està molt bé tots els planos, tota la sensació que et donen de que estàs controlat tota l'estona. Sí, i de que tot allò no és real, en realitat, perquè té tots... En realitat, quan ho veus al principi potser no ho notes, però després es nota com a tot molt uniformat, aquell món. Clar, i comences a sospitar, és com amb el show de Truman, dius, ostres, i si aquest cotxe no ha passat ja 3 cops? Clar, I si això no és raro?
Doncs això, perquè no l'hagueu vista, perquè clar, la sinopsi no dona del tot la informació, però és necessari entendre-ho. Sí. Matrix és un programa informàtic on la humanitat està atrapada, està sotmesa allà dins per les màquines i viuen en una realitat virtual, que no és real. I ells no ho sap ningú, menys la gent que està desperta. Està fora d'aquest programa. Llavors, saps el típic codi verd de Matrix? Sí, el codi que és famós. Sí, no sé si t'has preguntat mai si deia res, jo pensava que eren caràcters. Jo també. Doncs són receptes de sushi en japonès. Matrix! Si voleu aprendre a cuinar, fareu algun Futurama, estudieu japonès. I després estudieu binari, per si de cas. Per si de cas, perquè també hi ha alguns uns i zeros. No, és molt xulo, té uns planos espectaculars, com quan el Neo esquí de les bales, que és famós, és cultura popular ja. Es veu que té un nom tècnic que és el Bullet Train. Sí, Train és la pel·li. Sempre Bullet Time. Time de temps, que és fer amb un munt de càmeres, fas una foto, després fas el vídeo i queda molt guapo perquè mous la càmera full càmera ràpida més la persona amb càmera lenta. Clar, és com fer un stop motion, no? Sí, més o menys. I es va gravar amb 120 càmeres, que és una locura. Sí, que és això de que el Neo està esquivant les bales a càmera lenta. Sí, li passen per aquí, bueno... Va ser molt trencadora en el seu moment. Sí, i a partir de llavors va revolucionar el cinema d'acció. I de ciència-ficció. Sí, i tothom a partir de llavors anava amb cuir negre a les pel·lícules, perquè és el que seria... Tu creus? Sí. Va ser posterior o anterior a Men in Black? Va ser posterior. Sí, potser se van inspirar una mica amb lo dels homes amb traje i ulleres de sol. Sí, potser una mica l'estètica que aquesta sí. Però bueno, està molt bé i tota l'estètica que té... Però, o sigui, per exemple, això que dic del cuir, els X-Men, que els còmics anaven vestits de músculos i tal, van fer les pel·lícules poc després d'aquestes i van passar a anar tots de cuir. En sèrio? De cuir negre, sí. Ostres, i ara els X-Men tu hi penses i van de cuir negre. Clar, almenys els originals. És que és que tot està tan ben pensat que els noms dels personatges tenen significat, perquè Neo vol dir nou, però també és un anagrama de One, que vol dir l'escollit. Clar, perquè que si ho poses al revés, Neo passa a ser One. Això és un anagrama? Sí. És com el del Lord Voldemort. Sí, que és, ho tires i és Tom Riddle, sí, gires. Bueno, després també està Trinity, que vol dir la Trinitat, que completa el Neo. I després... Jo aquí no li veig la Trinitat enlloc. Què? No sé com relaciones Trinitat amb el Neo, però bueno. No acabo de veure clar. Bueno, com el Tridente jo crec que és el Neo, la Trinity i el Morfeo. Sí. Que és molt interessant el seu nom. Sí, perquè el Morfeu és com el déu dels somnis en la mitologia grega. Clar. És qui despertarà el Neo del món fals. I això ens deixa amb la famosa escena de la pastilla roja i la pastilla azul. Clar, que has de triar entre si prefereixes ser feliç en una realitat així fictícia o si prefereixes enfrontar-te a la realitat amb les conseqüències negatives que això tindrà. Tu què faries? Què? Jo crec que la blava està bé, no tampoc cal... La blava és la de la realitat. Ai, la de la fictícia, no? Fictícia. Està guapo perquè l'altre te dona poderes. Ja em diràs tu, o sigui, poders a canvi de perill, saps? Ja. Perquè com deia el tiet de l'Spiderman, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Gràcies, Ben. Ai, sí. Sí. I tenir un micro davant és una responsabilitat que no tothom pot suportar. Nosaltres no ho sabríem. No és fàcil, fer programes de ràdio. Nosaltres ho veieu així molt, quins presentadors més poc serios. Planteu-vos. Veniu aquí, no vingueu. No us deixarem passar. Fa molta calor. I ja està. Fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Escolteu Pla Seqüència 105.8. Gràcies, ens ha salvat d'un bucle. Adéu. Adéu.